Des del segle XV, els Torres han estat sempre els encarregats d'organitzar el nostre carnaval des de l'exili. La festa va anar creixent en tots els sentits, fins que, com a tot arreu, va arribar la crisi. Enguany s'han vist obligats a retallar despeses i no s'ha pogut subcontractar empreses especialitzades per interpretar el personatge del Carnestoltes. En Carles Torres, fent ús de la seva condició d'immortalitat, ha decidit tornar de nou a Sitges per posar-hi remei. Tornarà com el rei de reis veritable després de viatjar per diversos països, tot escampant fills. Infermera! Infermera! S'havia acabat establint a Aljunis, una petita població situada a la regió kazakhstana de l'antiga Unió Soviètica. Allà hi va conèixer la seva actual i única muller, la Ramona Seminova, que sempre l'ha portat pel camí erecte. Ramona, visca d'altre vostre país! Ramona! S'ha amagat aquell coi d'home. Segur que ja me l'està fotent amb la dona del Putin i la del Medvedev. Totes a la vegada, submergida en un mar de vodka amb els Moskovskaya. Aquest coi rondines, cada any igual. Que no ho saps que el Carnestoltes no se'l pot veure abans del carnaval? Va, vinga, prepara't, que hem d'anar cap a Sitges. Com si Sitges estigués aquí al costat i els torrents anessin també en aquell país. Aquí tenim el terran siberià i el metro de Moscou, el millor del món. Però els catalans, amb tot aquell cacau dels traspassos, encara no sabem com acabarà tot això. Deixa estar els trens, jo sóc el rei Carnestoltes i un rei no agafa mai el tren. Bé, depèn que l'altre dia vaig veure unes xonis de Castefa que marcaven uns d'aquests... Mira, Carles, sisplau, un dia et fotré avall per les escales de l'ODS com dels bons temps del Podium King. Et prohibeixo que parlis d'aquesta manera. Aquest home és un vell verd, me la fot amb tothom, tant és que sigui dona, home, animal, vegetal o mineral. Com un mineral de dura se'm posa a mi quan veig tot aquell bé de Déu corrent el cul amb aquella... Vols parar de dir vaginades i donar-te presa? Fa hores que estàs més enganxat rere aquest biombo que l'ataca d'en Gorbachev. Que farem tard, desvidanya! Molt bé, ja va. Mister Spot! Sí, senyor? Tio, super 3! Prepari tota la faravalla publicitària cagant llets. Cartells, anuncis per Ràdio Maricel, pel canal blau aquell dels collons, amb lo bonic que era el telèfon. I fer bullir l'olla perquè... tot el que pugui. Pensi que aquest any no hi ha un puto duro i s'haurà de muntar amb el material de reciclatge. Ben a la moda dels ecopijos aquells que anirà. Sí, senyor. Vostè, Twitovic 2.0. Digui, senyor. Vostè, com a especialista en internet i aquelles collonades de les xarxes socials, s'encarregarà d'informar a tot Cristo que navega per la xarxa. Que deixin una estona de fotre's la dona els uns als altres amb els xats dels pebrots. I parin atenció, que venim a emportar-nos-les nosaltres. Totes per mi! Sense tant de feix, tanta tia piulada i tanta... Aquí, les úniques piulades que valen són les que fa el meu ocellet. Vinga, a volar, que vull sentir més tit-tit-tit que quan l'esponi. Sí, senyor. I vostè, se m'acopla? Sí, senyor. Què en farem de vostè? Vostè és una catàstrofe de músic. El tu sí que vales, eh? El tu sí que vales, només veure'l, al Risto se li caurien els collons a terra i les ulleres li fotrien un pet més bèstia que la central de Txernòbil. Però estem en crisi i no hem pogut trobar res millor. Què hi farem? Vostè s'encarregarà d'animar tot el cotarro amb musiqueta i xerinola sorollesca, d'acord?
Doncs apa, a pencar! Es fa tard i a mi em fa mal la flauta de tan poc com la faig sonar, que al final se'm quedarà més seca que la puta mòmia d'en Lenin! Tots entesos? Sí, senyor! Com ens hem de veure. Aquí, a correcuita, amb menys calés que mai, fins i tot competint amb els pòduls de l'estació, mirant de robar el seu cony de tetrabric de Don Simón de la butxaca. Però què s'han pensat que som nosaltres? Qui s'han pensat que sóc jo, aquella colla de mitutis? Infermera! Infermera! Sóc el gran Carles Toltes! Carles Torres, de la noble estir dels Torres! El Carles Toltes més trempat i trempador de tots els que es fan i es desfan! Ah, Sitges, Sitgetanes! I, sobretot, Sitgetanes! Aquí vinc jo, a fer embur-vos embogir d'alegria!